I la televisió no la pots engegar tu. Calen uns diners, un pressupost de l'Estat, muntar-la, o bé d'una empresa privada. Pots engegar el televisor. La televisió és, com el diccionari m'ho he apuntat, diu, és la transmissió d'imatges en moviment i de sons per mitjà d'ones electromagnètiques o cables. Un televisor és un aparell receptor de televisió. Per la gent que no n'ha vist mai cap, explicarem que és com una caixa molt grossa, una, com diríem, és una figura geomètrica, com en diuen, paral·lelepipèdica, i es ven a les botigues d'electrodomèstics. Això podria molta gent confondre amb una rentadora, que també acostuma a ser paral·lelepipèdica. Totes són blanques, aquestes són més aviat fosques, últimament són molt més fosques que abans, els televisors, vull dir, no la rentadora, totes continuen sent blanques o metal·litzades. Ja diuen línia blanca. Sí, això fa mal pensar a vegades a molta gent, però bueno, diguem-ne... Bé, de tele no ho diuen. Què dius? I llavors es venen a les botigues d'electrodomèstics i s'amida en polzades. Com més polzades hi ha, més gros és el televisor. Com menys polzades, és més petit. Probablement molts dels nostres telespectadors tenen un televisor a casa seva i aquells dels nostres telespectadors que tinguin ara mateix el televisor engegat, sàpiguen, se'l tenen engegat, i estan sentint tot això que estem dient ara, que precisament ens estan veient pel televisor. O sigui, que si tenien dubtes del que és el televisor, ells, amb acostar-se al televisor i col·locar aquesta caixa on ens estan veient i col·locar la mà dreta, per exemple, a la superfície dreta i la mà esquerra a la superfície esquerra, perquè també podria fer-ho al revés, però llavors seria molt més complicat, estaran en possessió momentània d'un televisor. Altres telespectadors que potser no tenen el televisor engegat en aquest moment, i molts d'ells segur que és perquè desconeixen exactament què és exactament un televisor. Per això explicarem, el televisor té aquesta caixa que hem dit, paral·lelepipèdica, té una part frontal, que en forma de pantalla, que més té una part posterior, que és la que col·loquem contra la paret, o la que no mirem, normalment. Ja és... Vull dir, pots fer el que vulguis, I hi ha uns altaveus, on hi ha un, si és mono, últimament n'hi ha molts que... Hi ha un altaveu potent i vertical a cada banda. Llavors hi ha uns botons, un cable de connexió i un comandament a distància amb molts botonets i un cable que va a l'electricitat. Però la tele farem això, col·locarem la tele, l'aparell, el televisor, el col·locarem mirant cap a nosaltres, amb la pantalla cap a nosaltres, endollarem el cable elèctric que es distingeix del cable de la línia del televisor, perquè el cable de la línia del televisor acaba amb una mena de pirulí estrambòtic. En canvi, l'elèctric acaba amb un endoll habitual, des de l'electricitat. Llavors veurem que l'endoll que tenim a la paret, que està connectat a la línia elèctrica, també té dos foradets. Clavarem l'endoll, els dos forats, contra el forat de l'endoll de la paret, i l'altre que va a l'antena, que pot ser col·lectiva o privada, això no importa, cadascú pot fer, segons el que tingui. Llavors s'ha de pitjar un botó, que a vegades és un botó vermell, a vegades no és vermell, en qualsevol cas és en un lloc prominent, a vegades diu power, a vegades no diu res, i llavors, vuaca, s'il·lumina la pantalla. Aleshores, serveix per veure programes de televisió i publicitat, és en colors, abans era en blanc i negre, però els temps han canviat molt i ja gairebé tots són en colors, hi ha gent que manté el televisor en blanc i negre, però són rates de filmoteca, que els agrada veure tot en blanc i negre, i coses d'aquestes, i la mantenen, en blanc i negre. No, però en color també pots... També, pots buidar el color, o sigui, s'ha totalment allò, color mort, i disfrutes com una bèstia. Es pot veure tantes hores com vulguis, no fa mai mal. Fan molts programes simultàniament, cada programa el fan per un canal, perquè si tots els programes es fessin pel mateix canal seria un caos absolut, i llavors hi hauria una confusió de sons i que no es captaria. Llavors hi ha molts canals, uns són privats, altres són públics, és igual, tu que estàs enviant, m'importa un pito. I llavors vas canviant. Pots tirar el canal amb el comandament. El comandament és una peça, també paral·lelepipèdica, que és aviat fosca, petita, amb tot de botonets. Llavors és molt important, quan agafem ja el comandament, estar asseguts en un bon sofà. El sofà és bàsic per mirar el televisor, ha de ser molt còmode i tenir cervesa, el whisky, les patatetes, el cacauet, tot això. Si hem de trucar a algú, doncs el telèfon aquest que es porta molt, els telèfons sense fil, això que TV3 en diria inalàmbric. Inalàmbric a TV3, en català normal es diu un telèfon sense fil. Però com que estem a TV3 diem un telèfon inalàmbric, per no trencar. Llavors hi ha tot de botonets, i els botonets són molt complicats, molt diversos, hi ha uns botonets amb número. Cada número d'aquests indica el canal. Si pitgem un botó que diu 2, doncs hi haurà el canal de televisió que nosaltres haguem connectat prèviament al 2, el qual no vol dir que ni un ni l'altre. Quan pitgem el 3 serà un canal que sigui el 3, que no vol dir que ni que sigui el TV3 ni l'Antena 3, ni pots posar el que tu et doni la gana, que sabràs que seran allà tots com aquests botonets. Llavors hi ha un botó que hi ha un sol, això vol dir la brillantor d'imatge.
Si la puges o la baixes, hi ha més brillantor, més brillantor. Hi ha un signe del yin i el yang, no és res budista ni cap mandanga d'aquestes, sinó que és un signe que permet el contrast. Si la cosa és molt esvaïda, que dius, no s'acaba de veure bé on comença l'ombra i comença la llum, bum, amb el contrast, tot això ho apuges. Un botó, hi ha una cosa amb un triangle ajagut, que diguem-ne que descansa, a veure com ho expliquem això. Cap a la part més esquerra hi ha l'angle de menys graus, i llavors reposa sobre, diguem-ne, a la banda més dreta hi ha l'angle recte. Doncs això indica el so, el volum. Com més la pugem, més volum hi haurà i com més la baixem, més. Com més sofisticat és el comandament, com més sofisticat és, doncs resulta que més botons hi ha. Hi ha comandaments absolutament incomprensibles. Llavors, el comandament s'ha d'enfocar cap a un sensor que hi ha a la pantalla del televisor, perquè, per exemple, moltes vegades molta gent asseguda al sofà doncs col·loca la cama damunt de l'altra i està molt escarxofat i va pitjant i diu, se m'ha espatllat. O ha de canviar. I no, és que té la cama davant del comandament i, no, clar, si col·loques un obstacle, No traspassa. doncs no traspassa. I llavors no funciona. Llavors diuen, aquest comandament no ve i no va bé. Va bé, el que ha de fer és, diguem-ne, treure la cama. Els comandaments s'ha de dir, és molt important que van en piles, les piles es gasten, cada tant s'ha de canviar. Llavors, una altra cosa, els televisors no són tots iguals, hem donat aquestes explicacions, però n'hi ha de moltes marques i moltes menes. Actualment predominen les línies rectes i molt rectangulars. En una altra època no, diguem-ne, era com un rectangle, però els costats eren molt arrodonits i els angles eren absolutament arrodonits. Avui això no es porta les pantalles absolutament rectes. Això és molt curiós, que és com al contrari dels cotxes. Un dia tots els cotxes tenen les línies molt arrodonides. La molt última moda d'ençà d'un any i mig o així són aquells cotxes que no semblen un ou. És una cosa molt curiosa, en canvi tots els televisors és tot el contrari, molt recte, i no sé, això és un tema que deixo damunt la taula, digne d'un estudi sociològic, però algú que hi ha això, que pugui fer-ho. Què més? Perspectiva històrica. Al llarg de la història no podem dir allò que dèiem sempre, que ja els grecs no coneixien la televisió. Lamentable per ells, a la Grècia clàssica no hi havia televisors, perquè el televisor és un invent recent, no és fa 2 dies que s'ha inventat, vull dir, fa 2 dies que s'ha inventat, no és allò que tota la vida n'hi ha hagut. L'absència de televisor feia que la societat grega una mica s'avorrís, caigués en l'avorriment, i una mica ja al límit de l'angoixa vital doncs es desenvolupés el que s'anomena la filosofia grega, de gran prestigi entre la gent que estudia filosofia i lletres. Llavors, evidentment, Adam i Eva tampoc no tenien televisor, i és per això que la proposta de la serp, quan va donar la poma a Eva, va ser acollida amb una gran alegria, perquè clar, estaven avorridíssims. Si Adam i Eva haguessin tingut un televisor, doncs no només solament haguessin estat més informats, sinó que no haguessin fet cas a les propostes, per exemple, del rèptil, i haguessin continuat veient, no sé, allò, Lo que necesitas es amor, és un gran programa. Brutal, Però brutal. No és per fer propaganda d'altres cadenes, que són molt llets, però és Ni per brutal, fer-ne mofa, tampoc. Ni per fer-ne per fer la mofa. burla, també. Però a l'edat mitjana tampoc no hi havia televisió. La televisió arriba en aquest segle. I ja només arribar desperta la ira i la ràbia dels pares i dels educadors, que diuen que fa molt bé la comunicació entre persones. És molt habitual trobar-te amb gent que diu és que des que tenim el televisor engegat mentre sopem ja no ens diem res. El que passa és que la gent que no té res a dir-se fa servir el televisor com a excusa. I llavors, diguem-ne, en general la gent té molt poca cosa a dir-se. Amb la qual cosa, diguem-ne, o aquesta frase fan un altre servit a vegades que diuen o des que hi ha el televisor no ens comuniquem com abans. O hi ha la mania que diuen és que trenca la conversa familiar. I hi ha una persona, no sé qui va ser, un que va dir fa molts anys, va dir, home, si conversar fos tan important, tan informant per una família, jo recordo que on hi ha el televisor, en comptes d'un televisor, teníem un senyor assegut en una cadira i ens aniria donant conversa. No el tenim. Per què? Perquè és molt més rica la programació d'una qualsevol cadena televisiva que no pas la conversa d'un senyor amb barret assegut allà. Què més? L'odi cap a la televisió comença ja des del moment que va néixer, a l'any 36, un crític del diari Listener va fer una crítica de les primeres emissions de televisió i va dir la televisió és un invent sense cap mena d'importància i no influirà gens en la vida de tots nosaltres. Això va dir un crític del diari Listener, anglès, quan va veure les primeres proves de televisió, o sigui que és veure... Ell visionari, Visionari. I a més, a la televisió, no el televisor, sinó a la televisió, se'l culpa de tots els mals. Que els nens no estudin, que els nens no juguin. És que no juguen ara els nens, perquè estan tot el dia mirant la tele, o bé és que la gent no llegeix perquè hi ha la tele. O que les parelles se separin, o que hi hagi violència i robatoris. Tot això té la culpa de la tele. I té tant la culpa de la tele que hi ha un grup hi havia als anys 50, un grup de metges, de dentistes anglesos, que van llançar una campanya, que això em sembla ja, i és com a exemple final, paradigmàtic, que es diu, doncs d'aquesta mania a la tele. Resulta que una societat britànica de dentistes culpava la tele de les deformacions dentals dels nens.